concert requereix una miqueta d'explicació prèvia, perquè no és un concert qualsevol. És un concert de retrobament d'una orquestra que vam tindre nosaltres fa molts anys. De fet, vam començar quan jo tenia 15 anys. Vaig tindre l'honor de poder-la dirigir durant tot aquell temps. I vam anar incorporant gent que anaven sortint de l'Escolania, cada formació que anava sortint que estàvem incorporant, i al final vam arribar a fer una orquestreta que estava per avui. En un viatge que vaig passar per casa l'Àngel Argilés, que està per aquí, que viu molt a prop de Montpellier, es va fer una sala de música i tal, i va dir, ostres, tinc ganes que reunim una altra vegada l'orquestra i fem uns dies aquí de tocar i tal, i fem un concert. Que m'estàs una miqueta boig, dic, perquè això és impossible, perquè la major part d'ells han deixat la música i els que no l'han deixat són professionals i aquests no podran venir. Però bueno, el tio és d'aquests que quan allà un posa de la banya ho persegueix fins que ho aconsegueix, i així va ser. Va costar molt, però al final vam trobar la manera que a finals de setembre ens hem reunit una pila de gent. Clar, molts dels que van seguir la música eren professionals i nosaltres pensàvem que aquests no voldran vindre, però va ser una sorpresa la gran resposta que hi va haver-hi i van vindre els professionals. Llavors vam quedar uns quants aficionats, jo el primer, jo des de fa 40 anys no havia dirigit res, ho dic perquè ho tinc en compte, i llavors també vam haver-hi baixes a l'última hora i ens van cobrir aquestes baixes bons amics de l'Àngel i la Balbina que són de Montpellier, i així tenim, per exemple, ara us presentaré, per exemple, una miqueta, així de quatre frases de la nostra orquestra. Tenim aquí dos contrabaixos, que són el fonament d'una orquestra, que els volem tindre qualsevol orquestra, perquè un és el Toni Garcia, que era el nostre contrabaix quan érem petits. Avui és un referent del contrabaix a nivell d'Europa i és el contrabaix solista de l'Orquestra Nacional de Madrid. Ha vingut avui expressament des de Madrid per aquest concert. Però amb ells l'acompanya el que el va substituir a Montpellier, que és el Jean Agné, que és el contrabaix solista de l'Orquestra Nacional de Montpellier. O sigui que tenim... I juntament amb en Jean Agné tenim en Jacques Epetí, allà a la Viola, que ahir a la nit tenien un concert, tenien una sinfonia de Strauss a Montpellier, i a les 11 de la nit s'acabava el concert, van agafar el cotxe i van vindre fins a Caldes, van dormir a casa nostra, van arribar a les 3 de la matinada i aquest matí a primera hora ja estaven aquí per l'assaig. A més tenim en Bernard Laconet, que és un oboè també de Montpellier, professor al Conservatori de Perpinyà i no sé quantes coses més, que acompanya el meu germà Ferran a l'oboè. Després tenim dos trompes molt trempats, que són d'una altra generació de solans, perquè de fet tenen l'edat del meu fill, o sigui que podrien ser els meus fills. Però són dos tios molt trempats i dos grans trompistes professionals, tots dos. Després, als xelos tenim unes baixes importants. Ja teníem en Lluís Heras, que és l'actual professor de l'Escolania, que a l'última hora s'ha posat malalt i a més té la mare molt greu, i teníem en Quim Alabau, que també ha tingut un compromís de feina i tampoc ha pogut ser. I llavors tenim el gran mestre Pep Marques aquí, que és un gran que també hi ha molta gent. Només us voldria que
de tota la violinada que tenim aquí, que el nostre concertino avui és l'Humbert, que és professor de l'Escolania, i és el concertino de l'Orquestra de Vic. Llavors avui tindrem 3 solistes. El primer del concert de Vols d'Orquestra serà en Ramon Aragall. El concert primer que tocarem nosaltres és un concert que ja fèiem nosaltres a l'orquestra quan érem petits, que és un concert, diguéssim, d'un nivell extraordinari pel fagot. És un concert de grans fagotistes. I ell, amb 14 o 15 anys, el tocava com un autèntic professional. És així. Després tindrem en Jordi Ricard, que ens cantarà, és un gran baríton professional també. El vam trucar perquè havia tocat a l'orquestra, al violí. Quan el vam trucar, li va dir: home, jo el violí fa molts anys que l'he deixat, però si voleu us cantaré. Dic, doncs endavant a les atxes, i aquí el tenim, que ens cantarà. Tenim en Joan Robinat, que era del meu curs també, que ha sigut un gran pianista professional i ens tocarà un concert de Mozart al final. O sigui, aquests són els solistes. I és de Torelló com el pare Sebastià. Llavors, el motiu de fer aquest concert avui aquí és que quan vam ser a Montpellier vam dir: ostres, aquest concert l'hauríem d'anar a fer un dia a Montserrat i oferir-li al pare Sebastià. El pare Sebastià, que per molts és el pare abat Sebastià, per nosaltres és el pare Sebastià. Més ben dit, per nosaltres era el Sebas. Perquè era el Sebas. Però per nosaltres no va ser mai el pare abat Sebastià, perquè no vam conèixer l'abat, el vam conèixer. I el pare Sebastià, nosaltres vam entrar a la promoció del 67, en Joan Robinat, l'Àngel i jo, i al cap de molt pocs mesos de ser nosaltres allà va haver un canvi de prefecte i el prefecte va passar a ser el pare Sebastià. I per nosaltres va ser una miqueta com passar de la nit al dia. I és així. O sigui, per nosaltres el pare Sebastià va ser veure una miqueta la llum, perquè va ser una persona que ens va aportar moltíssim. Molta part del que som li devem amb ell, perquè ell ens va transmetre una sèrie de valors durant 4 anys que són molt importants a la vida d'una persona, com és dels 10 als 14 anys. De fet, era com un pare per nosaltres, perquè en aquella època nosaltres estàvem aquí tot l'any, no sortíem ni el dissabte ni el diumenge, sortíem 3 setmanes per primera vegada, perquè abans no es feia ni això, 3 setmanes a l'estiu de vacances, 2 setmanes per Nadal i 1 setmana per Pasqua, després de Pasqua. Tota la resta de l'any estàvem nosaltres aquí i ell era el que vivia amb nosaltres les 24 hores del dia. Per tant, molts dels valors que diguéssim que puguem tindre ens els va transmetre ell. I vam pensar que seria molt maco dedicar-li aquest concert el dia de Sant Sebastià. Que el dia de Sant Sebastià no va poder ser per raons d'agendes diverses, vam dir, bueno, doncs l'altra setmana. I aquí estem dedicant-li el concert a vostè. De fagot i orquestra d'Enxam Viola. L'Enxam Viola era un músic montserratí del segle XVIII, que de fet va néixer com a Pere Viola, tocador de Montgrí, va ingressar a l'Escolania, va estar als 9 anys, va estar-hi una pila d'anys, després va professar com a monjo al monestir i es va canviar el nom a Anselm Viola. Després va passar uns anys a Madrid, va tornar aquí i el van fer director de la capella de l'Escolania fins a la seva mort, i va ser un gran músic. De fet, deixebles seus són músics tan importants com Narcís Casanovas o Ferran Sors, per exemple. Aleshores, aquest concert és l'únic concert de l'Escola Montserratina purament d'orquestra que existeix. I bueno, ens ho anem a oferir ara mateix.
Scelto de devanto se pillasse
abans que fos prefecte, va ser el meu primer mestre de piano. I ell em va col·locar les mans al piano. Encara les poso igual, encara em va ensenyar el pare. Per tant, estic molt content de poder tocar en aquest concert.
Però us vull dir una cosa també. Durant aquesta tocada tan bonica he pensat moltes vegades amb el pare Ireneu. El pare Ireneu tenia un do especial i m'imagino que això també us ha ajudat en la vostra vida i en la vostra situació. Per tant, el recordem amb tota l'afecció i al mateix temps que pugueu arribar allà on sigui. No sé, perquè cadascú té la pròpia vocació, però que sigui certament un fruit del que vau començar a l'escolania i que després s'ha anat desenvolupant a base de els contactes que heu tingut, l'esforç que hi heu posat. En fi, podríem fer tota una llista ara. Res més. Gràcies, moltíssimes gràcies, i suposo que també moltíssimes gràcies en nom de tots els que tingueu aquí, al costat i al darrere, perquè no ens esperàvem un concert de tanta qualitat. Gràcies.